Funambulisme polític, programes antagònics, enemics històrics, ideologies enfrontades, frau de llei, pacte antinatura. Aquestes són algunes de les qualificacions que diversos polítics, contertulians i articulistes han emprat per referir-se a l'acord entre liberals d'Andorra i Partit Socialdemòcrata per elaborar llistes territorials conjuntes amb l'aval dels comitès parroquials. És paradoxal que abans que no s'hagi decidit res, siguin tantes les veus que posin el crit al cel. No obstant això, les reaccions irades s'entenen des de la perspectiva que s'obre un escenari inèdit de futur incert, que afegeix una incògnita nova a les equacions d'aquelles persones que creuen tenir la paella pel mànec a l'hora de fer pronòstics i controlen l'arena política. El fet que formacions ideològicament diferents sàpiguen establir acords amb la finalitat de treballar plegades per l'interès general és un clar senyal de maduresa democràtica i de cultura del pacte. Aquest exercici tan transparent, clar i democràtic, però preocupa molta gent i portarà cua. En aquest sentit, és simptomàtic que altres maniobres, com pot considerar obscures, unilaterals i poc democràtiques, passin desapercebudes. Com és el fet que aquesta legislatura, fins a un 25% dels consellers generals han abandonat la formació política per a la qual van ser escollits, o que ens governi un partit sense marc ideològic que va ficar el mateix calaix de sastre socialistes, liberals, verds, demòcrates, centristes, reformistes, només amb l'excusa de fer Jaume Bartomeu fora del govern. Un partit, Demòcrates per Andorra, que dues majories absolutes després continua sense dur a terme les grans reformes d'estat que va prometre. Sortosament, per moltes manifestacions interessades i esbiaixades que es vulguin fer sobre l'acord entre liberals i PS, serà el vot de la ciutadania el qui decidirà la llista política que governarà. Mentrestant, des de Liberals d'Andorra, treballarem per convèncer l'electorat que amb les nostres propostes una Andorra millor és possible.